Bé, bona nit. Si em sembla que donem inici a la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Pedreguer del mes d'octubre amb el següent punt, amb el següent ordre del dia. Primer punt. Aprovació de l'acte anterior, de 28 de setembre. Si algun regidor, alguna regidora té alguna esmena, passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte del 28 de setembre. Queda aprovada, per tant. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 235 a la 262. Queda assabentada la corporació de les esmentades resolucions. El punt número 3 és l'aprovació del compte general de l'exercici 2016. La Comissió Especial de Comptes de 24 d'agost, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acorda informar favorablement el compte general de l'exercici 2016 i exposar al públic que ha estat al BOP de 31 d'agost sense que en el termini reglamentari s'hagin formulat esmenes ni observacions. Bé, com tots els anys i com és habitual durant aquests últims mesos entre setembre i novembre de cada any, com ha dit el secretari, com vam veure en la Comissió Especial de Comptes, l'informe d'intervenció, el balanç, el compte del resultat econòmic patrimonial, l'estat de liquidació del pressupost i la memòria, van rebre informe favorable d'intervenció i una vegada examinat el compte general per la intervenció municipal es va emetre informe favorable sobre el seu contingut, forma i tenor. Per això, fa dos mesos, la Comissió Especial de Comptes va informar favorablement sobre el compte general i es va exposar públicament i ara el passem per ple. Comentar, molt ràpidament, que el més destacable és la important quantitat de tresoreria d'aquest Ajuntament, que manté més o menys la xifra que ja tenia en 2014, arribant en 2015 a un saldo de 800, al voltant de 808.000 euros i en 2016 es tanca amb 1,5 milions, més o menys. Aquesta liquiditat tan elevada ha estat a conseqüència, sobretot, d'haver rebut el 30 de desembre la subvenció de la conselleria corresponent a l'obra del pavelló, obra ja liquidada per l'Ajuntament. Quant al compte de resultats, el 2015 el compte de resultats va donar positiu en 1.553.000 euros, va disminuir respecte a l'any anterior per un increment del gasto corrent i una disminució d'ingressos, i pel que correspon a l'exercici que estem valorant, l'any passat l'estalvi ha resultat per 1.678.000 euros. Comparant amb 2015, el resultat de la gestió ordinària ha estat per baix en aquest exercici, ja que mentre que en els ingressos ens hem mantingut més o menys, les despeses han patit un increment. Per altra banda, el resultat de les operacions no financeres ha sigut superior i en part degut a la venda del solar que van vendre el Solana, propietat de l'Ajuntament, Solana no, en Borissa. Destacàvem que el 2013 s'havia liquidat sense que quedara cap despesa aprovada com a pendent d'aplicació, situació que era molt habitual abans, des de feia molts anys. Vam seguir igual el 2014, el 2015 i ara el 2016 no torna a quedar cap despesa sense aplicar el pressupost. Són les dades que s'han de destacar, és de tota la memòria que ja van rebre fa dos mesos. Si algun dels portaveus vol raonar el seu vot, Guillermo, Andrés, Blai, passem a votació. Vots a favor d'aprovar el compte general de l'exercici 2016. Vots en contra, abstencions. Molt bé, passem al següent punt de l'ordre del dia. És la proposta d'aplicació de clàusules d'igualtat en els contractes. Vista la proposta, la comissió informativa de 9 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, acordà dictaminar a favor de la llei. Sí, en aquest cas, com també vam comentar en les comissions informatives i els membres que formen part de la Comissió d'Igualtat, també alguna cosa hem parlat en alguna de les reunions, l'acord que portem és sobre l'aplicació de clàusules d'observança de la igualtat en els plecs i en els criteris de valoració dels contractes públics, que és una cosa que portàvem de fa dos anys en la Comissió d'Igualtat com un dels objectius durant aquest pla d'igualtat. L'acord forma n'hi ha una introducció, on es parla de la transversalitat de gènere, és una estratègia eficaç per a l'avanç en la consecució de la igualtat entre dones i homes en les polítiques públiques i suposa contribuir a eliminar desigualtats de gènere, corregir procediments i mètodes de treball i impulsar tendències de canvi social. No es tracta d'una aplicació esporàdica de mesures puntuals, sinó de l'aplicació de polítiques transversals que suposen un canvi estructural i social. Posa un recull de les lleis on està contemplat aquest tema
i des d'aquesta perspectiva s'entén que la implantació del primer pla d'igualtat del municipi de Pedreguer ha d'avançar en el compliment cap a la igualtat quant als plecs i clàusules particulars de valoració dels procediments de contractació, siguin servicis o siguin obres. Així mateix, ha de ser exemple de pràctiques de discriminació positiva en matèria d'igualtat de gènere. N'hi ha tot un recull d'exemples a valorar en els contractes que hem esmentat i el que acordem, si finalment s'acorda, seria que les condicions d'execució, conforme a aquestes lleis, l'adjudicatari haurà d'establir mesures d'afavoriment de la conciliació de la vida personal, familiar i laboral de les persones adscrites a l'execució del contracte, tal com estableix la Llei Orgànica 3/2007 del 22 de març. Les empreses amb més de 250 treballadors, que en aquest cas en el municipi són poques, hauran d'acreditar el disseny i aplicació efectiva del Pla d'Igualtat previst en la Llei 3/2007 del 22 de març per la igualtat efectiva d'homes i dones. I en aquells sectors d'activitat amb sota representació de dones, l'adjudicatari haurà de contractar per a l'execució del contracte un percentatge superior en 5 punts al percentatge mitjà arreplegat per gènere i branca d'activitat en l'enquesta de població activa de l'Institut Nacional d'Estadística per al sector corresponent. L'adjudicatari haurà d'utilitzar un llenguatge no sexista en la documentació i materials, així com fomentar una imatge amb valors d'igualtat, pluralitat de rols i corresponsabilitat. Igualment, haurà d'adoptar polítiques d'igualtat entre dones i homes en el tracte, accés, classificació, promoció, permanència, formació, remuneració i extinció professional. Dit això, si algun dels portaveus vol remunerar el seu vot, David. Bona nit. Molt breument, bueno, des de la CUP estem d'acord en la inclusió de clàusules socials i de gènere dels contractes i per això votarem a favor, però simplement voldríem demanar que la pròxima volta que es presenti una moció d'aquest tipus que s'intente passar el text abans per la Comissió d'Igualtat, que per això la tenim, i en especial a la gent que formem la subcomissió laboral. Molt bé. Prenem nota del suggeriment. Guillermo? Andrés? Blai? Sí. Bé, bona nit. Des de Compromís votarem a favor d'aquest punt perquè pensem que les clàusules socials són una bona oportunitat per a integrar de manera efectiva criteris socials, ambientals i ètics en l'administració pública i en la seva actuació. I en aquest cas pensem que aquesta mesura, dins de les possibilitats de l'Ajuntament de Pedreguer, pot contribuir també a aconseguir la igualtat real i efectiva. Moltes gràcies. Vots a favor de la proposta d'aplicació de clàusules d'igualtat en els contractes. Per tant, queda aprovat per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la moció del PP sobre unitat territorial. Es va donar compte en la comissió de 28 de setembre. Molt bé, si el portaveu del Partit Popular vol... Sí. Bona nit. La moció, en la seva exposició de motius, indica el següent. Els grups polítics de la CUP i Junts per Sí, en representació parlamentària en el Parlament de Catalunya, van presentar una proposta de resolució per iniciar el procés independentista cap a una república catalana per a que fora resolta davant del ple del Parlament per al procediment d'urgència. A tal efecte, sol·licitava la convocatòria en caràcter d'urgència de la Junta de Portaveus. Davant aquest clar atac a la sobirania nacional i al propi estat democràtic, el president del govern es va posar en contacte amb els líders dels principals partits polítics per a plantejar-los una resposta clara i contundent a favor de la Constitució espanyola i de l'estat de dret. I tant des del PSOE com des de Ciutadans es va mostrar tot el recolzament al govern de forma clara, inequívoca i des de la lleialtat constitucional. El nostre grup ha respaldat inequívocament el govern d'Espanya en totes les actuacions que en el marc de la legalitat vigent tinga que iniciar, donat l'alteració de l'ordre del dia per part de la mesa del Parlament per a debatre per via d'urgència les dues lleis de ruptura amb Espanya, la llei del referèndum i la de la transitorietat jurídica. El que va passar entenem que és un atemptat a l'estat de dret i a la democràcia en la mesura que vulnera els drets de tots els diputats autonòmics que representen als ciutadans de Catalunya. L'actitud de la majoria parlamentària anteposa els seus interessos partidistes sense importar la ruptura de les regles del joc democràtic. Per allò, demanem unitat i respecte a la llei i a les institucions democràtiques per a preservar la sobirania nacional. Espanya és avui una gran nació integrada per un conjunt d'homes i dones lliures i iguals en drets i obligacions.
Un país on es respecta la pluralitat, la singularitat i la diversitat dels distints territoris. La Comunitat Valenciana és una de les autonomies que limiten geogràficament en Catalunya, en la que compartim tradicions, cultura, relacions laborals i comercials i, en molts casos, relacions familiars. Per tant, el nostre grup polític aposta fermament per la convivència entre territoris, aprofitant els avantatges mútues entre les dues parts i a tots els nivells. Per tot l'exposat, el grup municipal popular de Pedreguer proposa els següents punts. Primer, l'Ajuntament de Pedreguer manifesta el seu recolzament al govern d'Espanya en totes les decisions que en el marc de la llei s'adopten per a garantir l'estat de dret en Catalunya, sent voluntat d'esta institució que les mateixes deriven del major consens polític possible. Dos, l'Ajuntament de Pedreguer insta el govern d'Espanya a buscar i explorar tots els espais de diàleg polític proposats pels partits en representació en el Congrés de Diputats amb la finalitat de garantir la convivència. 3. L'Ajuntament de Pedreguer manifesta la seva opinió unànime en defensa de la sobirania nacional i en contra de la declaració de la proposta de resolució plantejada en Catalunya per forces polítiques que no representen a la majoria del poble català, del català, i en la que es declara l'inici del procés de creació de l'Estat català independent. L'Ajuntament de Pedreguer desitja reforçar tots els vincles històrics en Catalunya i per aquest motiu sempre ha considerat perjudicial la creixent elevació de barreres fiscals i administratives i considerem un retrocés el que en el futur es puguin prendre decisions que posen fronteres entre Catalunya i la Comunitat Valenciana. I com a últim punt, donar trasllat del present acord a tots els grups parlamentaris en representació a les Corts Valencianes. Moltes gràcies. Si algun dels portaveus vol raonar el seu vot, David. Bé, en primer lloc, porto de la setmana malalt, disculpeu si en algun moment no puc continuar i li passo la paraula al meu company. Fa uns mesos el PP acusava de portar al plenari mocions ideològiques per una moció en defensa de la sanitat pública. I avui ens presenta una moció que segons ells no deu ser ideològica i deu ser molt útil pel municipi de Pedreguer. Esperem que s'entenga la ironia. Aquesta moció podrien respondre de moltes maneres. Una ben curteta, com va fer el Pepe Rubianes quan se li va preguntar pel tema, i altra molt llarga en la que ens podríem passar hores i hores parlant-ne. Mirarem de situar-nos en un terme mig, sent conscients que ens deixarem moltes coses per explicar i evitant entrar en discussions a discutir moltes de les falsetats i manipulacions del text de la moció. L'actual sistema constitucionalista espanyol naix del cop d'estat feixista de 1936, instaurant una dictadura feixista de 40 anys que va depurar totes les estructures d'estat, imposant aquells que els eren afins. Mort del dictador, en compte de trencar amb el franquisme i renovar les estructures d'estat, en un context d'amenaça militar feixista constant, els reformistes del franquisme arribaven a un acord amb determinats sectors polítics per fer una reforma del sistema feixista, però deixant-ho, com va dir el propi dictador, atado y bien atado. I ho deixava tot lligat perquè, precisament, amb aquest acord, l'estat espanyol adoptava un sistema parlamentari de democràcia burgesa, però no es tocaven la resta d'estructures d'estat i principis del moviment. Recollint la pròpia Constitució espanyola, articles referents a la indissoluble unitat territorial espanyola, al deure de l'exèrcit de defensar eixa unitat territorial i ordenament constitucional i a la impossibilitat de federació entre territoris. I qui és el màxim responsable d'aquesta estructura militar? Doncs un càrrec tan poc democràtic com el rei d'Espanya. Tot això, com dèiem, en un context on els feixistes i paramilitars actuant en impunitat, impunitat que continua vigent tal i com parlarem al següent punt, on es produïa la batalla de València i on molta gent, amb la por al cos, votava a favor de la Constitució espanyola. D'això han passat 40 anys i la gran majoria de població que vivim als països catalans no la van votar. Per tant, quina legitimitat pot tindre una Constitució sorgida del franquisme, aprovada sota amenaces i sobre la que no ha votat la gran majoria de la població? Ninguna. Dit això i centrant-nos en la conjuntura actual sobre la que parla la moció, vostès no comencen bé la introducció. Caldria que començarem parlant de l'any 2006, on el Principat de Catalunya es va aprovar un nou estatut contra el que el PP va fer campanya repegant signatures. Un estatut que el Congrés dels Diputats espanyol retallava, però a pesar d'això es va aprovar per referèndum. Mentre el PP continuava fent campanya de signatures contra aquest estatut ja de per si retallat i fins que el Tribunal Constitucional, format per jutges posats a dit pels propis partits, el tombava a pesar d'estar aprovat pels òrgans suposadament democràtics i en referèndum. És ahir on comença l'anomenat procés sobiranista. En aquest moment es demostra a ulls de molta gent el que l'esquerra independentista portaven dient des de sempre, que no hi ha eixida dins del sistema constitucional espanyol. Les vostres regles del joc són injustes i tramposes. No les acceptem. No ens devem a elles sinó al poble, que és davant de qui hem de rendir comptes. Amb tot això, el passat 1 d'octubre es feia un referèndum on més de 2 milions de persones van ser capaces de votar i defensar els col·legis pacíficament a pesar de la violència policial que deixava més de 1.000 ferits, segons l'últim recompte.
Una votació que, en contra del que s'està repetint sistemàticament des dels poders polítics i mediàtics, no era il·legal. Amb posteriors manifestacions multitudinàries i pacífiques, que deixen dos presos polítics més que s'uneixen a la llarga llista de presos polítics de l'època constitucional. Aprofitem des d'ací per demanar la llibertat de totes les preses polítiques. Tot això amb una manipulació de la pròpia llei i confonent de manera interessada democràcia i legalitat. Perquè les dictadures són plenament legals. Els presos polítics mai són reconeguts com a tals pel propi estat que els empresona. La legalitat internacional reconeix aquest dret a l'autodeterminació que l'estat espanyol intenta impedir. I molts dels principals drets socials que tenim avui han sigut aconseguits en la desobediència a la legalitat. Deixem vostès de confondre legalitat amb democràcia perquè és totalment fals. Per altra banda, aquesta sacrosanta Constitució sembla que sí que es podia tocar per tal de salvar els bancs i perpetuar la monarquia. Aquesta Constitució podia ser incomplida pel PP quan va fer l'amnistia fiscal declarada inconstitucional. I d'aquesta Constitució s'han incomplit constantment al llarg de la seva història articles com el 35, 47 i 128 que passa a llegir. Artículo 35. Todos los españoles tienen el deber de trabajar y el derecho al trabajo, a la libre elección de profesión u oficio, a la promoción a través del trabajo y a una remuneración suficiente para satisfacer sus necesidades y las de su familia, sin que en ningún caso pueda hacer discriminación por razón de sexo. Artículo 47. Todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna y adecuada. Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación. La comunidad participará de las plusvalías que genere la acción urbanística de los entes públicos. Artículo 128. Toda la riqueza del país, en sus distintas formas y sea cual fuere su titularidad, está subordinada al interés general. Per tant, van a vostès a defensar l'aplicació d'aquests articles també o només de si es convé? Per tot això i per acabar, la Constitució espanyola és un text hereu del franquisme i no ha sigut votat per la majoria de la població dels països catalans. Consagra el rei com a cap d'estat de manera totalment antidemocràtica, per herència. Els pocs articles socials són totalment obviats. Democràcia i llei són conceptes totalment diferents. Mentre que les dictadures són legals, la democràcia és quan el poder està en mans del poble. Per tot això, la CUP treballarem per construir un sistema verdaderament democràtic i social i per fer-ho cal acabar amb totes les lleis injustes i construir un món nou. Per tot això, la CUP votarem en contra. L'has clavat 5 minuts justets, eh? Moltes gràcies. Guillermo. Bona nit. En referència a la moció presentada per el PP sobre la unitat territorial arran del procés que està vivint Catalunya, primer que res, i abans d'entrar en analitzar l'objecte d'aquesta moció, voldria dir-li al portaveu del PP que si pretén presentar mocions en caràcter d'urgència, com ha fet el passat plenari, doncs seria un detall per la seva part que enviar aquesta moció unes hores abans per poder preparar-la mínimament. Vostè sap que sempre que ha vostè presentat mocions per caràcter d'urgència i les hem tingut unes hores abans, hem votat a favor de que s'inclogueren. Per tant, en unes hores doncs seria un detall que seria prou funcional. Segons va dir, en el passat plenari, aquesta moció la presenten per saber l'opinió de tots els grups polítics d'aquest Ajuntament sobre el procés que es viu a Catalunya. Evidentment, no és difícil intuir l'opinió que va tindre la CUP i també, en certa forma, que va tindre compromís sobre aquest procés que està vivint Catalunya. Per tant, entenem que aquesta moció doncs, va encaminada també, sobretot, en saber l'opinió que tenim els socialistes de Pedreguer. Si és així, gràcies per tindre-nos en consideració. I vaig a intentar respondre sense ambigüitats. Per tindre clar el motiu d'aquest procés en Catalunya, ens hem de remuntar en el moment que el PP va decidir tombar l'Estatut de Catalunya en el Tribunal Constitucional. Aquest Estatut no parlava d'independència, parlava de més autogovern per a Catalunya, però el PP va utilitzar aquesta justícia polititzada per tombar l'Estatut. Aquesta va ser la flama que va encendre tot aquest embolic, un embolic que va crear el propi govern del PP. La moció que presenta el PP avui respon, evidentment, al seu pensament ideològic en el que es vol una Espanya grande i unida, on les particularitats territorials i les llengües d'aquests territoris doncs cada volta vagin desapareguent més i més. Els socialistes de Pedreguer tenim una altra visió totalment diferent de l'estat espanyol. Defensem un estat federal i més concretament en forma de república, com existeix en altres molts països avançats, com ara Àustria, Alemanya, Bèlgica i Estats Units. La Constitució espanyola, que porta vigent prop de 40 anys, requereix d'una reforma que l'actualitza els temps actuals. L'estat espanyol
ha avançat més en els últims 40 anys que en els últims 4 segles, per lo que la societat i les necessitats i problemàtiques dels ciutadans han canviat. Per aquest motiu, hi ha que afrontar els nous reptes amb una legislació moderna i plural. De tots els punts d'aquesta moció, hi ha un que podríem estar algo d'acord. És el que diu que instar el govern d'Espanya a buscar espais de diàleg polític amb l'objectiu de garantir la convivència. Però per el que hem vist, el president Rajoy no vol dialogar. Preferís l'ús de la força i donar una imatge nefasta de l'estat espanyol a nivell internacional. No creuen que l'actuació violenta del passat 1 d'octubre ha sigut desmesurada i no respon al que volen demanar en aquesta moció? De moment, a dia d'avui, el senyor Puigdemont ja ha mostrat una predisposició al diàleg, amb el sí però no, ese de la declaració de unilateral d'independència. Per tant, el senyor Rajoy com el senyor Puigdemont són els màxims responsables d'aquesta situació i tindrien que posar-se les mans a la feina per buscar una solució. Curiós també és l'acord número 4, en el que reclamen reforçar els llaços històrics del País Valencià amb Catalunya. A casa estaran parlant de països catalans? En 20 anys del govern del PP, el País Valencià va implantar una barrera al nord de Castelló per a que no pogueren veure la TV3 i moltes altres més coses. Això pense que no és reforçar llaços històrics com ara es demana. No cal dir res més que mentre parlem d'això, no parlem de la corrupció del PP, tampoc parlem de la corrupció del 3% de CiU i el més greu que no estem parlant de problemes i solucionar problemes de proximitat dels veïns i veïnes de Pedreguer. Tot aquest procés que l'únic que fa és crear odi i l'únic que beneficia és el senyor Rajoy i el senyor Puigdemont i perjudica a la convivència de tots els ciutadans catalans, espanyols, catalans espanyols, espanyols catalans i totes les versions que existeixen. Per tant, anem a votar en contra d'aquesta moció per la visió diferent que tenim de l'estat espanyol i perquè no podem recolzar un govern que no parla i utilitza la força i la violència per solucionar els problemes. Moltes gràcies, Andrés. Raonament de vot. Sí, a veure, plantegem avui més que mai, donat els aconteixements, donat que aquesta moció, evidentment, es va presentar amb antelació i en aquest mes que transcorre han passat moltes coses i inclús avui estan passant moltes coses. Plantegem que la ruta sobiranista ha fracassat, tot i allò que, a pesar de que alguns grups, com el PSPB, intenta dir que no s'ha negociat i que Rajoy no negocia, avui s'ha demostrat que el que no vol parlar és l'artífice d'esta hipotètica ruptura que ha fracassat el senyor Puigdemont, que no ha acudit al Senat i no vol acudir al Senat a dialogar i a negociar. Per tant, aquesta acusació que fa el PSPB pues, no té fonament. Però bueno, ja estem acostumbrats a aquest joc que fan vostès de sí però no, estar o no estar, però bueno, en fi. Com deia abans, la fulla sobiranista ha fracassat. L'Estat ha respost des del principi amb la finalitat de preservar la legalitat, tot i que efectivament així ens ha fet així un discurs històric el representant de la CUP, que menys mal que sol representa 335.000 persones en Catalunya, davant de quasi 4 milions, però bueno, evidentment hi tenen 10 representants en el Parlament català. Bé, hem fet ahir el rodillo i intentem fer un discurs i celebrem que no siga tan extens aquesta representativitat que tenen vostès, perquè clar, en aquests plantejaments pues, no es va molt lluny. Per tant, preservar la legalitat en vigor i efectivament totes les actuacions que s'han fet i totes les actuacions que fan tots els partits polítics es recorrixen davant del Tribunal Constitucional i en aquest cas concret que estem debatent han sigut suspeses primer i anul·lades després. Per tant, el que el PSPB diga que tenim uns tribunals polititzats pues, resulta un poc estrany quan efectivament vostè sap
qui formen part dels tribunals i, efectivament, n'hi ha de totes les tendències d'ahir dins. Per tant, a més, vostès també han sigut artífices en recurrir davant del Tribunal Constitucional. Inclús el senyor Puigdemont ha presentat un recurs davant del Tribunal Constitucional perquè no s'aplicara l'article 155. Per tant, està reconeguent la vigència i la viabilitat d'un tribunal, reconeguent-lo davant de tots els seus conciutadans que no el reconeixien. Bé, dit això, també hi ha que dir que el Tribunal Constitucional ha fet les seves advertències a tots els polítics i representants públics que incomplissin la llei. I en aquest cas s'han fet les advertències a la presidenta del Parlament quan volia votar aquestes lleis i segurament no seria el Partit Popular el secretari de les Corts del Parlament Català General que li va dir que això no es podia aprovar. I ella, burlant la llei, doncs el va exposar a debatre. Per tant, les declaracions, també es declara inconstitucional tota aquella despesa que s'ha fet burlant la llei. Jo penso que no és democràtic, ni just, ni legal, a pesar de que la CUP pensa el contrari, de que es facin despeses en contra de la legalitat, doncs convocant referèndums i fent despeses de tot tipus. Evidentment, això estarà absolutament regulat per la llei i posteriorment penalitzat. Clar, inclús el Tribunal de Comptes ha exigit que es reintegren les quantitats que s'han gastat en tot aquest tipus d'actuacions. Per tant, el govern de Mariano Rajoy, per molt que es pesi alguns, i tots els partits que l'han apoyat, portaran al Parlament a la legalitat, aplicant la llei que està imposada en la Constitució. I si efectivament s'entén que la Constitució es deu de canviar, com imposa la CUP, que no la reconeix, que diu que la majoria de catalans no la van votar, no sé en aquesta data, però, en fi, pareix ser que l'aprovació de la Constitució va ser per immensa majoria de tots els espanyols, normalment els catalans, amb la qual els catalans també estaven formant part d'Espanya, o no? O és que hem de seccionar ja directament? No. Per tant, es pot intentar reformar la Constitució, però en ningú cas votant-se la llei o vulnerant els drets dels demés, perquè el que està imprès en la moció esta és una vulneració tant de la Constitució, que el senyor Puigdemont s'ha burlat d'ella, s'ha burlat de l'Estatut d'Autonomia, s'ha burlat del reglament del Parlament Català i, sobretot, ha creat, i això estarem d'acord, la CUP, ha creat una fractura no només social, sinó també econòmica. Vostè que parla també del repartiment i de que tots tenen dret a l'ocupació, doncs veurem ara la situació econòmica que es genera a Catalunya si efectivament poden aplicar aquest article constitucional. Tot això provocat per una irresponsabilitat política que, efectivament, encara que la CUP planteja que no molt afecta al municipi de Pedreguer, no sé per què ho diu, perquè, clar, sí que s'han vist algunes manifestacions del seu grup junt a altres de l'Ajuntament, a la porta d'Ajuntament, celebrant les situacions que donaven en Catalunya. Sí, s'han vist manifestacions així i, per tant, pensem que hi ha hagut una relació directa amb aquest fet. I per lo que parla Becavalla, per lo que parla el portaveu de la CUP de mocions ideològiques, simplement recordar-li que vostès han estat així el foro de mocions ideològiques quan van aportar la moció aquella tan famosa del boicot als productes israelians, que evidentment interessava molt a la ciutadania de Pedreguer. Li recorde, senyor Ferrus, sí, que cabe, té després senyor. 3 minuts i 3 minuts per tancar. Cabe, senyor Ferrus. Porta mitja hora. Ai, mig minut ja. No, mitja hora no. Mig minut de més. Per tant, aquella moció que han presentat vostès sí que tenia interès pel municipi de Pedreguer i era actualitat. I no només això, sinó que damunt és que ens costarà diners al municipi de Pedreguer aquesta famosa moció que han presentat vostès. Per tant, doble fractura. Moció sense interès per la ciutadania i damunt li costarà als arques municipals uns diners per a després la seva aventura. Després seguim en el debat. Aventura, respectem la llei del ROF i tal. Gràcies. Digue vostè, el ROC? El ROC. Ah, va. Sí. Bé. Anem a fer un xicotet repàs històric. Que ja n'hem fet alguns, però un altre. Quebec, 1980-1995. El govern d'aquest territori francòfon fa dos referèndums unilaterals sense l'autorització del govern federal canadenc per tal d'incrementar les seues quotes d'autonomia primer i aconseguir la independència total després. 2012-2014, Regne Unit. Escòcia exigeix la celebració d'un referèndum d'independència, Londres hi accedeix
i legisla per a fer-ho possible. Fins aleshores, l'ordenament legal britànic no preveia aquesta possibilitat. Per tant, en un i altre cas es troben davant d'estats occidentals, seriosos, democràtics, en què, tot i això, o precisament per això, s'ha trobat, per mitjà del diàleg polític, l'encaix legal per a la celebració de respectius referèndums d'independència, referèndums que a priori no eren legals i o no estaven previstos en l'ordenament legal vigent. Ara anem més cap a si. Espanya, 2017. Vora el 70% de la societat catalana demana la celebració d'un referèndum per a la resolució del problema de l'encaix o no de Catalunya a l'estat espanyol. Un problema impulsat per la retallada judicial de l'Estatut català de 2006. El govern de l'Estat s'oposa amb l'excusa que la Constitució no ho permet. En principi tampoc permetia donar prioritat al pagament del deute, però la reforma exprés del 135 ja ho va arreglar això. I tanca a la porta qualsevol tipus d'acord en el sentit d'incrementar l'autogovern de Catalunya, per exemple en el pacte fiscal que es va plantejar. La majoria sobiranista catalana, després d'haig d'aprovar-ho per la via del diàleg amb el govern central, decideix legítimament buscar la manera de satisfer la demanda majoritària d'un referèndum d'autodeterminació. El referèndum, tot i la persecució de l'Estat i els obstacles plantejats per aquest, se celebra l'1 d'octubre i se celebra en unes circumstàncies absolutament dantesques. Malgrat els abusos policials, les amenaces, el boicot i fins i tot la força de Piolín i el gat silvestre, la gent de totes les edats i condicions vota en un número gens menyspreable, més de 2 milions de persones, i ho fa a favor de la independència. A les urnes, Rajoy respon amb les porres i amb el 155, que ja s'ha convertit en l'amenaça de moda dels dirigents populars a tothom que gosa moure's de la línia no desitjada. Ho hem vist en Navarra, el País Basc, Castella-La Manxa... I bé, així m'ha arribat fins avui, que encara no sabem massa bé el que passarà. Per tant, hem vist que allò que al Quebec i Escòcia va ser possible, a Espanya el PP s'ha encarregat que no ho siga. Serà que Spain is different, com diria Manuel Fraga, el prohom popular i prohom franquista també? Bé, a la llum d'aquests fets, la moció que avui du a ple el PP ens sembla una gran mostra d'hipocresia. Hipocresia en primer lloc perquè és el PP qui proposa aquest ple una moció relacionada amb Catalunya, cosa que a la inversa, que a Catalunya es tracten qüestions valencianes, sempre els ha generat la més gran ansietat. Hipocresia en segon lloc perquè la moció acusa l'independentisme català d'atemptar contra l'estat de dret i la democràcia. Recordem que el franquisme també era un estat de dret. El PP estaria en contra d'anar contra l'estat de dret franquista? Bé, atacs a l'estat de dret i a la democràcia són la corrupció, i cite, plenament i aclaparadorament acreditada segons la Fiscalia, la manipulació informativa i el control judicial. Espanya està, segons el Fons Monetari Internacional, en el lloc 58 de 137 en independència judicial. Tot això, manipulació, control judicial, corrupció, que el PP practica sistemàticament i habitual, i no un càrrec o dos, sinó el partit com a tal. Hipocresia, en tercer lloc, perquè precisament demana lleialtat institucional que aplica un 155 soterrat a la Generalitat Valenciana i impedeix que aquesta legisle en virtut de les seues competències en educació, benestar social, etc. Hipocresia, en quart lloc, perquè intent de solució ve precisament d'aquells que han generat el problema. Hipocresia, en quart lloc, perquè parla d'apostar per la convivència entre tots els territoris de l'Estat quan precisament les polítiques de desigualtat social del PP o el lamentable sistema de finançament s'han encarregat de carregar-se eixa desigualtat. Eixa igualtat. Hipocresia també perquè es reclama diàleg quan precisament el PP s'ha negat de manera reiterada a aquest diàleg. I hipocresia finalment perquè la moció assegura que sempre s'ha considerat negatiu l'alçament de fronteres quan el PP ha sigut precisament un gran alçador de fronteres, no només entre valencians i catalans, com ja s'ha dit, sinó també entre espanyols i immigrants, refugiats, etc. Per tant, per tot el que acabem de dir, des de Compromís votarem en contra de la moció, tot manifestant el nostre suport al poble català i a tots els pobles del món que volen decidir el seu futur lliurement, democràticament i socialment. Moltes gràcies. Al segon torn, David. Sí, sobre algunes coses que ha dit el portaveu del Partit Popular. Bueno, quan parla de despeses fora de la legalitat, no sabem si parlava de la Gürtel o de què parlava. Després, no sé què parla vostè de només 10 diputats de la CUP, quan vostès en tenen 11, quan la CUP té més alcaldies que el Partit Popular allí.
Bé, no sé què parla vostè de si estàvem nosaltres celebrant en una manifestació, sembla que vostè no sabia ni que, sobre què ens estàvem manifestant, sembla que a vostè no els agraden molt les manifestacions pel que vam veure com va actuar el delegat de govern el passat 9 d'octubre, i bueno, dir-li que vostè no sé si no ens ha entès o voluntàriament, que quan parlàvem de que la majoria no havia votat a la Constitució parlem de la majoria de gent que avui en dia diu així, no la majoria del seu dia. I després, bueno, no sé si en el text de la moció es parla, bueno, barbaritats com que l'Estat espanyol respecta la pluralitat, la singularitat i la diversitat dels distints territoris, després, a pesar del seu anticatalanisme, totes les campanyes que ha fet d'ara bé, diguem, que compartim tradicions, cultura, relacions comercials i familiars, vincles històrics, etc. Vull dir, una contradicció absoluta amb la seva trajectòria política. I això, no sé com pot dir que 72 diputats no representen a la majoria quan vostès en tenen 11. Moltes gràcies. Guillermo. Bueno, continuem en este interessant debat. Bueno, el portaveu del PP diu que els tribunals no estan polititzats. Sí que estan polititzats. Al 100%. Ens agrada o no ens agrada, estan polititzats i posats a dir pel govern de turn. També pense que el govern del PP d'ací tindria que estar a favor de la independència de Catalunya. Tindrien que tindre personalitat i dir que estan a favor de la independència de Catalunya, perquè gràcies a això el Sabadell ha tornat a Alacant. El Sabadell, que antes era Alacant, que van dilapidar tots els antics gestors de Alacant afins al PP, doncs gràcies a això ha tornat el Sabadell a Alacant. Deuria de defensar la independència de Catalunya, ja que d'alguna forma ens beneficia. I per últim, parlar sobre el dret a decidir. Evidentment, la Constitució no parla sobre el dret a decidir dels pobles, perquè és una Constitució de fa 40 anys. Fa 40 anys pues, teníem altres problemes que solucionar. Però el Brexit, Anglaterra, que van fer un referèndum, qui van votar? Van votar els anglesos, perquè n'hi ha alguns que diuen que té que votar tota Espanya, té que decidir si Catalunya vol independitzar-se. En Anglaterra van votar només els anglesos. Nosaltres així no vam votar si volíem que Anglaterra estiguera dins de la Unió Europea o no estiguera. I un altre exemple, quan un fill es vol independitzar de casa, que vol anar-se'n a viure, ho decidís ell, no? S'independitza ell. No crec que facin un referèndum a casa i decidisquen els pares si ja vol independitzar, és bo ja que s'independitza el fill o no. Bueno. Moltes gràcies. Recorde que a banda d'estos tres minuts finals per a tancar el debat. Gràcies. Si vol. Sí, pareix que és alegre que presentem aquestes mocions perquè aprofitem vostès per a fer-nos memòria històrica i treure tot el que hem de treure. Per tant, sí que és ben bé que apareguin aquestes mocions, sí. Però ja que centrem en la moció, està molt bé de l'era franquista que parlen vostès i de Fraga, l'hereu del franquisme, però bueno, tot això ha passat molt de temps ja. Pense que la gent és fidel a les seves conviccions i a les seves idees polítiques. En la transició espanyola es van generar partits polítics, els que venien de la dreta, els que venien de l'esquerra, de la dreta van saber aglutinar-se d'una forma, de l'esquerra de l'altra, de l'esquerra eren més antics que els de la dreta, perquè no hi havia ningú partit dreta, era un partit oficialista, quan governava Franco, no n'hi havia partit, era el propi líder, però bueno, es va generant-se això. La dreta, doncs, els partits de dreta han tingut més agilitat en crear partits forts, i els de l'esquerra, doncs, quizà amb més antiguitat, s'han doncs, quedat com estan, en aquesta decadència tan espeluznant que ens genera el PSPB, el PSOE a nivell nacional, que evidentment no és bo tampoc, no és bo perquè el que genera és instabilitat i un país el que vol és estabilitat. Però si ens centrem en el debat d'avui, el que estem parlant és de l'incompliment de la legalitat i vostès que demanen legalitat per tots els costats estan a favor de que una part d'Espanya incomplisca, una part de ciutadans d'Espanya que no representen el 50% ni el 50% de ciutadans catalans trenquen en tot un sistema legal perquè estem en una democràcia i la democràcia es fonamenta en el compliment de les lleis.
i sofoca el que diu el representant del PSPB, que diu que els jutges estan posats a dit pel govern. Bueno, revisa vostè aquestes paraules perquè no era així. No era així i els jutjats són independents i tenen una carrera darrere d'ells i evidentment accedeixen al lloc per mèrits propis. Evidentment són persones i tenen ideologia, però apliquen la llei. O sigui, apliquen la llei. I concretament la Constitució espanyola ens diu en el seu article segon que l'estat espanyol, Espanya, l'estat es fonamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comú, indivisible, tots els espanyols, i reconeix i garanteix el dret a l'autonomia de les nacionalitats i regions que la integren i la solidaritat entre totes elles. Val? Per la qual cosa, si ens apliquem a complir la llei, tindrem que estar en aquesta tessitura. Està clar que les aventures que puguen tindre dirigents polítics que han jurat o han accedit al càrrec en base al sistema democràtic que tenim, perquè en Catalunya tots els representants que hi ha han accedit al càrrec perquè hi ha autonomia, perquè hi ha més lleis, han jurat o han promès la Constitució, alguns per imperatiu legal, però bueno, l'han promesa i estan dins del sistema, inclús estan cobrant del sistema. I inclús estan fent ús del sistema quan no els agrada el que està passant-los. Per tant, estan reconeixent que el sistema funciona. Per tant, dit això, el que es posa en qüestió és que una part de ciutadans d'Espanya, evidentment sí que és interessant, sí que interessa a la resta de ciutadans el que està passant en Catalunya, perquè el que suposa és que una part de ciutadans burlen la llei i aconsegueixen i xiren la d'ells al marge de la legalitat. Per tant, entenem que la proposta és reconèixer que l'estat de dret es basa en la legalitat i que el que incomplir la norma i la llei no deu d'estar dins l'estat de dret, està en un estat al marge del mateix i per aquest motiu és rebutjable i pensa que és absolutament rechazable. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferrer. Ai. Sí, bé, al final crec que sí, el PP el que pretenia era tindre un debat o una conversa amb la CUP, haguem pogut quedar, fer-se unes cerveses al bar i tindre la conversa allí. Bé, i també sé que no els agrada a vostès parlar de memòria històrica per tota la gent que, per culpa seva, continuen en les fosses comunes sense un soterrament digne. Però bé, en qualsevol cas, ja per concloure, perquè tampoc val la pena seguir amb el debat, arran d'algunes de les coses que ha comentat vostè, vostè creu que l'oposició antifranquista tenia també que treballar dins de la legalitat franquista? Ja que havia nascut en aquest sistema i era el sistema vigent, no? Tenia que respectar aquest sistema? Com està això? Evidentment, està clar que no, perquè llei i justícia a voltes van juntes, però no sempre van juntes, com per exemple hem vist en l'apartheid en Sud-àfrica o en la lluita pels drets civils en els Estats Units dels anys 60. Però bé, sembla que el Partit Popular dona més importància a una ciutadana que a tots els milions de ciutadans de Catalunya que estan a favor de la independència, inclús que ens encara més milions de catalans que estan a favor d'un referèndum. Perquè quan Merkel va dir canvieu el 135, en seguida es van quadrar tots i no va passar res. Ara, quan el 70% de la ciutadania catalana demana que es vote i que es faci possible votant, que això es podria fer en un canvi exprés de la Constitució també, no? Pues, això ja no es pot, clar, això ja no pot ser. No és democràtic que el 70% de Catalunya vulga votar, no és democràtic, però que Merkel vulga canviar el 135 sí que és democràtic, vaja. I bé, per acabar, vostè ha comentat que està a favor, que no està a favor, que no li sembla bé que tot un conjunt de ciutadans catalans trenquen en la Constitució i trenquen en la legalitat. I jo voldria preguntar-li si vostè està a favor, i directament, si vostè, a veure si m'ho pot dir, si vostè està a favor que tot un conjunt de ciutadans espanyols i una organització espanyola, com és el Partit Popular, s'apropien i malbaraten recursos públics de manera sistemàtica i de manera constant i en un abast mai vist en la democràcia en Espanya, i no ho dic jo, ho diu la Fiscalia, que no és que siga sant de la meva devoció o no, però mira, ho diu la Fiscalia, que són molt amics seus. Vostè està a favor d'això, que aquest conjunt de ciutadans que és el Partit Popular i gran part dels seus càrrecs trenquen en la legalitat, que trenquen en la Constitució, que malbaraten, que s'apropien de recursos públics? Això està a favor o està en contra? Perquè si està en contra ja no és cosa de que un parell de regidors d'un poble ho facin. És que és el partit, els jutges, el fiscal està demanant el partit. Per tant, si està en contra hauria de deixar aquest partit, no? Moltes gràcies.
Abans de tancar el debat, el portaveu popular, si com a anècdota, és una anècdota curiosa que val la pena que es comente, dir quan ha hagut un xicotet malentès de que la majoria no va votar la Constitució, es referia com a matisar després el portaveu de la CUP als que vivien en aquell moment, que ara estan pràcticament morts. Com a anècdota, dir que en aquest consistori troba que n'hi ha només un regidor o regidora, no ho direm, però el tema de l'edat, que va votar aquesta Constitució. És un detall, simplement que no la va votar ni vostè. Si vol acabar el... Era una anècdota curiosa perquè crec que val la pena saber-se això. Sí, ni va votar la Constitució ni moltes lleis que estan en vigor. O sigui, no només la Constitució, moltes lleis que estan en vigor no han sigut votades, però es poden canviar, es poden modificar i això no negarà vostè la... Sí, sí. La possibilitat, per tant, l'anècdota no és tal quan efectivament... Si hi ha voluntat de canviar. Clar que sí, i la voluntat es té que produir o no es té que produir, no de forma unilateral on no es té que produir. Per tant, l'anècdota no és tal, sinó que efectivament... No és l'anècdota, o sigui, eixa i moltes lleis no estan aprovades perquè estem així. Començaré per portaveu de Compromís, el que li contestaré en el bar en una conversa entre dos a les preguntes que ve vostè, perquè clar, si vostè entén que el que parlem així són converses de bar, pues tindrem un debat cara a cara, si vol, en el bar, després farem una cervesa. No tinc ningú inconvenient en contestar-li. Però bueno, simplement vaig dir una cosa. A dia d'avui, l'únic partit que s'ha condemnat per corrupció ha sigut el PSOE. Per tant, no sé a qui hi senta cosa. I aquells que rebutgen la legalitat i que els tribunals estan en contra d'ells, doncs utilitzen els tribunals per a donar validesa a certes resolucions de la Fiscalia, de jutjats. Per tant, o estem a totes o no estem a ninguna. Per tant, o recolzem els tribunals quan prenen una decisió en contra de la CUP, dels partits de Junts per Sí i de les resolucions del Parlament de Catalunya, o no recolzem els tribunals quan prenen una decisió en contra de polítics que no són del mateix acord de seua. Per tant, ahir sí que hi ha una hipocresia més clara i més manifesta quan vostès recolzen el sistema judicial quan va contra el seu adversari polític. Però no reconeixen les resolucions judicials quan aquesta resolució judicial va en contra de les seues idees polítiques. Per tant, siguen lògics. O reconeguem o no reconeguem. A veure, que vostè diga que la culpa és del PP de que no... desenterren els morts de les cunetes, bueno, és una frase feta que vostès tenen ahí que van a repetir eternament, però ha sigut governat el PSOE molts anys. I què ha passat? Veure, diga, la culpa és de tots els governs que han estat des de la democràcia, sí. Digue-ho, però no digui que és del PP. La seva ànsia d'atacar el Partit Popular el perd per tots els costats. I això que vostè coneix fets històrics per la seva professió. Per tant, hi ha que ser més coherents i menys pretensiosos en certes manifestacions que queden molt bé així, diguem que el PP era el culpable de tot, però que en el fonament no era així. Jo ja he reiterat el fet de la moció, o sigui, el compliment de la legalitat, l'articulat que es pretenia modificar unilateralment per part d'una part de catalans, no era modificable per la via express, com diu vostè, de l'article 135 que es va modificar. Aquest article sí que es podia modificar per la via del 3, però la indissoluble unitat de l'Estat que marca la Constitució no es podia fer per aquesta via. Es havia de fer un referèndum, dissoldre les Corts, tornar a elegir, fer una votació i tot un procés que, evidentment, els representants de la CUP, els de Junts per Sí, tots que tenen representant en el Senat i en el Parlament, doncs haurien pogut aportar allí i instar aquesta modificació per la via legal. Però que no han optat per incomplir la llei, incomplir la Constitució, passar-se per damunt l'Estatut, el reglament de la cambra i sometre a part de la pròpia ciutadania catalana, perquè els números del 60% no quadren a l'hora de votar. I, bueno, i que vostè diga que les votacions que es van fer a favor de la independència eren legals, legítimes, transparents i comprovables, doncs, bueno, és de domini públic que el personal clavava papeletes en la urna, però com si foren en la hutxa. Per tant, és incert el que vostès manifesten. La moció va directament enfocar al compliment de la legalitat i la legalitat per part de Catalunya i d'aquells grups que han decidit trencar amb la legalitat vigent s'ha incomplit i, per tant, hi haurà que acceptar aquestes resolucions. Gràcies, senyor Ferrús. Hem sigut molt generosos
de la segona. Sí, no, jo penso que deu ser generós quan cal i en pocs, no simplement en algun. Ha hagut, de moment no s'ha passat, crec que ningú dels altres portaveus, en parlant, i sempre es passa a vostè. I hi ha hagut al·lusions que poden ser al·lusions i anem a deixar-ho estar perquè no sé el debat s'eternitzarà. Passem a votació. Vots a favor de la moció del PP sobre una unitat territorial? Vots en contra? El següent punt de l'ordre del dia és la moció de Compromís, CUP i PSPB, prou impunitat del feixisme. Es va presentar pels grups Compromís, la CUP i PSPB, la moció és esmenada, la Comissió de Cultura de 9 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís, CUP i PSPB, i l'abstenció del PP, acordar dictaminar a favor. Bé, passe a llegir ràpidament la moció. El passat dia 9 d'octubre hi havia convocat una manifestació plenament legal i autoritzada per la delegació del govern espanyol amb el lema Sí al València. Aquesta és la tradicional manifestació que es realitza cada any coincidint amb el 9 d'octubre a la ciutat de València i que congrega milers de persones per a celebrar aquesta data tan important per al poble valencià. Aquest any, però, aquesta tradicional manifestació ha vingut marcada pels incidents provocats per l'extrema dreta valenciana. Una hora abans de l'inici de la manifestació, en lloc d'eixida de la mateixa, la plaça de Sant Agustí, estava ja ocupada per una contramanifestació no autoritzada que sostenia com a objectiu impedir l'eixida de la manifestació convocada per diferents partits polítics, sindicats i organitzacions i col·lectius valencians. La falta de previsió per part de la delegació del govern espanyol ha provocat nombroses agressions a manifestants per part d'aquests grups. És responsabilitat de l'Estat garantir la seguretat i el dret constitucional a la llibertat de reunió i de manifestació, drets que recull la Constitució en el seu article 21, i en aquest cas no han estat protegits. Les valencianes i valencians condemnem els actes de violència feixista que han tingut lloc el darrer dilluns 9 d'octubre als carrers de València i que han aconseguit interrompre el normal exercici d'expressió de les valencianes i els valencians, que han volgut sumar-se a la marxa dins del marc de la reivindicació democràtica en un entorn de respecte i convivència. Un país democràtic no pot permetre que l'extrema dreta segreste drets fonamentals i agredisca persones en total impunitat. I en aquest sentit, considerem que el delegat del govern espanyol, Juan Carlos Moragues, no va garantir la seguretat i el dret de manifestació de les persones que van acudir a la marxa autoritzada. Desafortunadament, aquestes no són qüestions aïllades al nostre país. Fa molt de temps que es venen denunciant aquestes agressions de caire feixista, moltes d'elles produïdes després de les manifestacions del 9 d'octubre i del 25 d'abril, de caràcter feixista, homòfob i racista. Segons l'informe RACSEM del 2016, el País Valencià és el primer territori de tot l'Estat espanyol en delictes d'odi. 93 casos sols aquest any. Davant d'aquest auge preocupant dels atacs feixistes contra tot tipus de col·lectius, ens trobem en la deixadesa a l'hora de perseguir-los amb una delegació del govern que no vol ser conscient del problema i que mira cap a una altra banda. Cal recordar que aquesta impunitat feixista al País Valencià no és un fet nou d'ara, i tots i totes recordem els assassinats de Miquel Grau l'any 1977 i el de Guillem Agulló el 1993 a mans d'elements de l'ultradreta valenciana els quals no sols no van complir la seva condemna, sinó que després han sigut personalitats reconegudes dins del feixisme valencià. És hora d'acabar amb aquestes situacions i buscar mesures de prevenció al respecte. Les agressions, insults, exhibició de simbologia nazi per part de simpatitzats de partits d'ultradreta han entelat un dia de celebració per a tot el poble valencià i han intentat interrompre el normal exercici d'expressió de les valencianes i els valencians que han volgut sumar-se a la marxa dins del marc de la reivindicació democràtica en un entorn de respecte i convivència. Prou brutalitat, prou impunitat. Els valencians i valencianes som gent de pau, som gent de convivència, som terra d'acollida i així ho hem demostrat sempre. Davant d'aquests fets, la ciutadania valenciana s'ha organitzat per a rebutjar aquesta violència feixista. I per això s'ha convocat una manifestació unitària amb el lema Contra el feixisme no passaran per al pròxim dia 28 d'octubre a les 18:30 hores a la ciutat de València i on es vol mostrar la nostra solidaritat amb les persones agredides durant el passat 9 d'octubre, exigir responsabilitats i posar fi a la impunitat en què compten els feixistes i rebutjar les agressions patides per part d'aquests grupuscles violents.
Per tot això, proposem els següents acords. 1. Manifestem la ferma condemna als actes de violència feixista, tant verbal com física, que es van succeir durant la processó cívica i la manifestació amb motiu del 9 d'octubre, dia festiu del País Valencià. La necessitat urgent de depurar responsabilitats polítiques per aquests fets. Per això, demanem la dimissió immediata del senyor Juan Carlos Moragues, delegat del govern, com a màxim responsable del dispositiu policial que no va aturar en cap moment les agressions ni va garantir la seguretat de les persones assistents a la manifestació, així com totes les instàncies implicades. Sol·licitem una investigació per tal d'identificar els responsables de la concentració no autoritzada per part de grups d'extrema dreta a la plaça de Sant Agustí de València. 4. Ens comprometem a vigilar amb especial atenció totes aquelles manifestacions feixistes i xenòfobes comeses al nostre poble, no recolzant cap d'elles i denunciant les mateixes immediatament davant dels òrgans competents. Ens comprometem a impulsar mesures, projectes i actuacions que tinguin com a objectiu aturar i previndre qualsevol indret relacionat amb el feixisme i la xenofòbia, posant especial atenció en la població més jove. Instem a les institucions autonòmiques i estatals a dur endavant mesures per tal de arraconar i eliminar els grups feixistes i que propaguen l'eliminació de la democràcia. L'Ajuntament de Pedreguer se suma a la manifestació convocada el pròxim 28 d'octubre a València per denunciar el feixisme i la seva impunitat. Així mateix, l'Ajuntament de Pedreguer es compromet a fer difusió d'aquesta convocatòria pels seus mitjans habituals. I, finalment, donar trasllat a la delegació del Govern, al Consell de la Generalitat i al Govern d'Espanya d'aquesta moció. Si algun portaveu vol fer el raonament de vot, David. Bé, en primer lloc, celebrar que els grups municipals democràtics puguem signar conjuntament una moció contra el feixisme i per les llibertats, sobre la que votarem a favor. Dir que és vergonyós que un estat que s'autodenomina democràtic permeta i ampara el feixisme de la manera que ho fa, mentre en altres estats que l'han patit, com Alemanya i Itàlia, sanciona l'apologia del feixisme, a l'estat espanyol es subvenciona la Fundació Francisco Franco, el PP continua sense condemnar el franquisme i les estructures d'estat continuen sense tocar-se des d'aleshores. Però el feixisme no té prou controlant les institucions. Necessita d'aixe feixisme de carrer que li fa la feina bruta com el passat 9 d'octubre i com les agressions que patim any rere any, tal com esmenta la moció. Però voldríem recordar especialment els assassinats de Miquel Grau, del que enguany fa 40 anys, i de Guillem Agulló. L'assassí de Miquel Grau va ser condemnat a 12 anys de presó, però després de 4 anys va ser indultat pel govern d'Adolfo Suárez i ara és procurador dels tribunals a València. A Guillem Agulló ens el van assassinar el 1993, quan un grup de feixistes li pegaven una pallissa i l'aguantaven mentre el seu assassí Pedro Cuevas li assestava una punyalada al cor. Ells col·laboradors van ser absolts per la justícia espanyola, que a més va buidar tot el contingut ideològic de l'assassinat. El seu assassí, de 14 anys de condemna, eixia al carrer després de sols 4 anys. Eixe mateix assassí, posteriorment, encapçala candidatures electorals i es veia involucrat junt a altres coneguts feixistes del País Valencià en l'operació Panzer, on es van incautar un dipòsit d'armes entre les que podíem arribar a trobar llançagranades. Com va acabar això? Doncs la Guàrdia Civil destruint les proves que havia d'utilitzar el fiscal, a instància del Tribunal Superior, i en l'Audiència Provincial ordenant tornant-li la resta que se li va requisar. Com esperem, doncs, que actua el feixisme a l'estat espanyol i al País Valencià en concret davant d'aquesta impunitat? Però d'això cal que estiguem unides contra el feixisme i que el dissabte anem a València a dir que feixisme mai més en lloc contra ningú. Moltes gràcies, Guillermo. Bé, poc hi ha que dir sobre aquesta moció. Tots sabem que es presenta degut als actes violents del 9 d'octubre, la passivitat policial i la del subdelegat del govern, evidentment per única i exclusivament condemnar la violència. En aquest cas estem condemnant la violència que ha sigut produïda per elements d'extrema dreta i pues ara en aquesta violència pues espero a veure quina serà la valoració del PP, si condemna o no condemna la violència tant així com en Catalunya. Moltes gràcies, André. Sí, el Partit Popular de Pedreguer condemna tot tipus de violència. Rebutgem tot tipus d'agressió i estem en contra de qualsevol agressió, vinga d'on vinga. I això, en contra de lo que es manifesta en aquesta moció. El títol ja no és coherent. Prou d'impunitat és una pancarta política que ve molt bé per a les manifestacions, però que escrita en una moció pues no diu de la realitat.
Concretament, era gent del cos, del cos Nacional de Policia, aquell que vostès o algun grup no reconeixen, han detès a més de 14 persones relacionades en aquests fets. La majoria de detinguts són espanyols i lligats a grups radicals vinculats a clubs esportius. Els sospitosos estan acusats de delits d'odi, desordres públics relatius a l'exercici dels drets fonamentals, ja que van impedir, suposadament, el normal desenvolupament de la manifestació nacionalista d'esquerres que es va convocar, que es convoca cada any amb motiu del Dia de la Comunitat Valenciana. Per tant, no podem parlar d'impunitat quan les forces de seguretat i la Fiscalia està actuant en contra d'aquestes persones. També hi ha que dir que, com dit abans, condenem tot tipus de violència, però clar, no veiem el mateix en la resta de grups quan efectivament forces de l'extrema esquerra segresten en Barcelona a l'autoritat judicial, a la Guàrdia Civil, davant de la Conselleria d'Economia i fent en actes violents, trenquen vehicles policials i impedeixen que les forces de seguretat puguin actuar. No veiem aquesta reacció per part dels grups polítics tan interessada. Per tant, moció absolutament hipòcrita que únicament posa el foco en una part de violència i no en l'altra. No veiem aquest tipus de manifestacions per part de la CUP quan els cachorros de l'Aran i sempre ahí i comencen a intimidar a la gent, a atacar i sobretot quan actuen contra el turisme, violentant les persones i impedint-los que exercissin els seus drets, recentment a Mallorca, a Barcelona i a València. I no veiem aquesta actitud per part ni de Compromís ni del PSPB quan efectivament es produeixen aquests fets. Per tant, hauria de condemnar tot tipus de violència. I la violència, hi ha que dir, que quan es manifesta i està comprovada, no es queda impune. Es manifesten així algunes coses amb molta lligeresa que efectivament les sentències tenen que tindre un component ideològic que manifesta el representant de la CUP. A veure, entonces, els jutges havien de condenar en funció del pensament que tinguera el suposat assassí o la ideologia de l'assassí. Això sí que és perillós. Això sí que és perillós. Con lo qual, està argumentant el representant de la CUP que a l'assassí d'aquella persona en l'any 93 resulta que no se li va aplicar el component ideològic per a condenar-lo i el van deixar lliure. Pues el van deixar lliure quan els fets es van enjuiciar i en base al Codi Penal i a la legislació penitenciària va complir la seva condena. Però clar, molt perillós el que diu vostè, que enjuïcin a un pel seu component ideològic. Veig un poc perillós. Per tant, està mostrant un poc la pata de lo que pot ser els seus plantejaments. Insistís, expressem i rebutgem tot tipus de violència, però tot tipus de violència, no sols la que vostès entenen com a tal, sinó tota. Insistís, el subdelegat del govern, evidentment, ha posat damunt de la taula tot per a esclarir la situació, però no podem demanar-li a vostès que impedisca que un grup de persones es col·loqui en un lloc i que en una concentració no autoritzada, com precisament es fan a la porta d'Ajuntament, que tampoc s'autoritzen i es concentren a l'Ajuntament, pues, s'impedisca el que hi hagi unes agressions. No es deu de magnificar aquesta situació. Molts anivia davant de la Conselleria d'Economia en Barcelona impedint a les forces de seguretat que feren el seu paper i complint la llei. Molts anivia allí. Ho han condemnat vostè això? Algú ha condemnat aquesta situació de violència i agressió? Ningú. Algú ha condemnat així la situació que s'ha produït en les zones turístiques front a persones civils per part de grups polítics i ideològics? Ningú. No és violència? O sigui, vostès valoren la violència en funció de la ideologia? Doncs pues em sembla que això és molt perillós. Gràcies. Moltes gràcies. Blai. Sí, bé, des de Compromís, evidentment, votarem a favor de la moció perquè creiem que només les raons estaven clares en el text i, a banda, pues, fem una reflexió i és que, de veritat, volem viure en un país en què els assassins de Miquel Grau i de Guillem Agulló viuen en llibertat sense cap penediment i havent passat uns pocs anys a la presó i en què la policia no investiga agressions
flagrants contra manifestants pacífics mentre actua de manera expeditiva i rapidíssima contra, per exemple, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que l'únic que van fer va ser manifestar-se, inclús, de fet, hi ha vídeos que demostren que estaven demanant a la gent que se n'anara cap a casa. Però bé, nosaltres no volem viure en un país així i considerem que contra el feixisme posar-se de perfil no és una opció, com va quedar demostrat en l'Europa dels anys 30. Perquè cap agressió feixista ha de quedar sense resposta, votarem a favor de la moció. Però, per comentar també algunes coses que s'han dit, bé, jo la veritat és que no dubtava que el PP estaria a favor del que diu la moció i, per tant, en contra de qualsevol tipus de violència. Això no ho dubtava. Però el que sí que ens sorprèn molt és que el senyor Ferrer posa el mateix sac o el mateix cabàs per un costat els feixistes, és a dir, la gent que hem vist en els vídeos que agarraven caires i la tiraven al cap de la gent i que li trencaven la cara a persones que estaven per allí, i a un periodista inclús que estava fent la faena, posar-los al mateix sac que els manifestants pacífics que van el dia 9 d'octubre a manifestar-se, siguen nacionalistes d'esquerres o el que siguen, perquè faltaria més que els nacionalistes d'esquerres no pogueren fer manifestacions, i els de dretes, i tots, sempre que ho defensen de manera no violenta, clar. Per tant, mos pareix xocant que el portaveu popular claven el mateix sac això, precisament, els violents i els manifestants pacífics, i també a les persones que, inclús en el nostre poble, es concentren a voltes davant de l'Ajuntament. Vull dir, jo li demane que vinga un dia, perquè crec que no l'he vist en cap concentració, i els diga feixistes a la gent que ve ahir a la cara, i els diga que són iguals que els assassins de Guillem Agulló o que les persones que tiraven caires i rebentaven cares l'altre dia en València, perquè crec que això és el que ha dit fa un moment. I bé, vostè parlava ara dels cachorros de la CUP. Bé, jo entenc que el que fa Arran, que jo crec que tampoc té cap vinculació directa en la CUP, però això no, tampoc és cosa meva, el que fan els joves d'Arran li pareva molt estrany, no? Suposo que li pareixerà més normal que fan els joves més de l'òrbita del Partit Popular, com el Pequeño Nicolás i tota aquesta gent que es dediquen a no sabem a què. I bé, i al final del que es tracta no és de que es jutge per raons ideològiques ni cap d'això, no. És que hi ha una cosa, i vostè hauria de saber-ho, que són els delictes d'odi. I són els delictes que es fan quan una persona els fa contra una altra persona perquè considera que aquesta persona és inferior i, per tant, l'agredeix per això. I vostè sap que aquests delictes d'odi tenen un tractament especial i les policies els reconeixen com a tal. Per tant, el que es tracta no és de jutjar a les persones perquè siguin d'una ideologia una de l'altra, sinó perquè cometen delictes d'odi, realitzen actes violents. Clar, si vostè considera que un acte que també es pot posar en el mateix cabàs, omplir un cotxe de la Guàrdia Civil de pegatines i pujar dalt, que trencar-li la cara a una persona o clavar-li una punyada al cor a un jove de 14 anys, doncs clar, jo crec que no és el mateix. I, per tant, del que es tracta és això, es tracta de delictes d'odi com poden ser l'homofòbia i els que es produeixen per raons de l'homofòbia, el racisme, la xenofòbia, etc. Que jo crec que tots estarem d'acord en que no volem que es produeixin i volem que es persegueixin. Per tant, simplement comentar que això, que pensem que contra el feixisme no cap posar-se de perfil, i si vostès es posen de perfil, doncs ja s'ho faran mirar. Moltes gràcies. Segon torn de debat, David. Sí. A veure, simplement respondre al portaveu del Partit Popular. Em sembla molt greu que compare assassinats feixistes amb accions com les d'Arran, que va tirar confeti a Mallorca o que posa pegatines. Que vostè parla de que s'hi han detès els agressors del 9 d'octubre. Són agressors, aquests agressors estan al carrer. I a banda li recorda el que l'hem dit abans de com van acabar els assassins de Guillem Agulló i Miquel Grau. I per últim sobre això, no sé si no he entès bé, de fet el portaveu de Compromís ja ha fet algun comentari al respecte sobre la gravetat de delictes d'odi, de l'agreujant de l'odi en aquestes accions violentes. No sé si vostè està dient
que l'assassinat de Guillem Agulló no va tindre component ideològic? Ha dit vostè això? Que li semblava greu que nosaltres parlàrem del component ideològic de l'assassinat? Ens pot aclarir això, per favor? I per últim, simplement recordar que el punt 5 de la moció, el que parla de que ens comprometem a impulsar mesures, projectes i actuacions que tinguin com a objectiu aturar i previndre qualsevol indret relacionat amb el feixisme i la xenofòbia, ficant especial atenció a la població més jove, recordar que vam aprovar en una moció, em sembla que fa quasi 2 anys, sobre refugiats, un punt que era molt semblant, que crec que encara no s'ha posat en pràctica, i bueno, simplement per recordar-ho per a veure si podem això accelerar. Bueno, s'ha dit així que la policia ha actuat contra els autors d'aquestes agressions. Sí, ha actuat una vegada que van començar a circular totes les imatges per WhatsApp, xarxes socials i tots els mitjans de comunicació. Perquè, clar, si no haveren circulat aquestes imatges d'aquesta forma tan... i tinguérem les imatges en primera plana, no sé si haveren detès a molta gent, ja que tota la policia i Guàrdia Civil estava en un altre lloc perquè havia una amenaça més gran contra l'Estat en un altre lloc. Així ens vam quedar un poc desprotegits. En fi, tampoc no m'ha quedat clar si el PP ha condemnat la violència, totes les violències, evidentment els socialistes també condemnen totes les violències, les que vinguin de dreta, d'esquerra, però casualment el 99,999% venen de més de la dreta, de l'extrema dreta, que d'altres tendències polítiques. No sé si és una casualitat o és una visió que un poc sesgada, però en fi, ha condemnat totes les violències, però no m'ha quedat clar si condemna aquesta, si condemna també l'objecte d'aquesta moció. Moltes gràcies. Sí. Bé, i pensa que teniu orelles tots, jo he dit el que he dit i està clar, les interpretacions que passa tant el portaveu de Compromís com el portaveu de la CUP són interpretacions molt personals d'ells i poden aprofitar-les per a fer la seva apologia de lo que tenen que fer. Però el que he dit està clar i no té discussió del meu punt de vista. Vostè poden fer interpretacions, interpretar el que volen, manifestar el que vulguin i donar-li la volta per a dir que jo he dit una cosa que no l'ha dita. Per tant, queda gravat el que he dit i ahí està. A veure, que manifeste, començaré per al final, el representant del PSC, que el 99,9 de la violència de l'extrema dreta hauria de demostrar-ho, no hauria de dir-ho, hauria de demostrar-ho. Con la qual és molt fàcil parlar-s'hi, molt ribombant, sí, però demostre-ho. No tinc ningú inconvenient que sigui així, faltaria més. Jo ho he dit inicialment, condenem tot tipus de violència, siga d'on siga, tot tipus de violència. El portaveu de Compromís, que els manifestants pacífics no es poden comparar amb el que va passar, doncs els manifestants pacífics golpejaven a la policia, li tiraven caire, li pegaven patades i eren pacífics. I pegar pegatines a un cotxe no estaria mal, però destrossar el cotxe, endur-se les armes, pujar a dalt i fer-lo tabaco, doncs, bueno, doncs no serà violència, serà una forma d'actuar que tenen vostès molt habitual quan van per ahir. Per tant, vamos, no vull parlar al mateix nivell, faltaria més que va, simplement ha dit que vostès únicament es manifesten contra una violència que els interessa. Les caires, senyor Cerver, volen en els partits de futbol, quan els tifosis ixen, quan hi ha events esportius en diverses aficions enfrontades, i també és violència, i és condenable, i tot el tema, i no queda impune, perquè, efectivament, com ha dit el portaveu del PSPB, després, en les proves que té la policia i la fiscalia, actua, detén les persones, les encausa, i si les té que tindre en detenció preventiva, les té, i si no, les solta fins que les enlluïssin, i que els jugui. Per tant, aquesta situació és normalitzar a tots els llocs, tots rebutgen la violència. El que no podem pretendre és únicament veure una violència i no veure l'altra. No sé exactament molts ferits que hi ha en aquest acte i molta cosa, està clar, però molts ferits hi ha en altres situacions que vostès
posen de perfil i no diuen ningú. Clar, el fet de que els cachorros d'Aran entren allí i tiren confeti, tiren bengales, espanten el personal i ataquen a les persones de forma gratuïta, està ben vist. Clar, el que no està ben vist és tirar a caire a l'aire, que és més violent, ja que reconeixeu, però la finalitat és la mateixa. Per tant, no poden estar vostès en una mà recolzant les violències que venen dels seus grups polítics o dels seus àmbits ideològics i després les altres violències, que tampoc està demostrat que això sigui una ideologia única la que va manifestar ahir en el seu moment. La violència venia per tots els costats, igual que en un partit de futbol, igual que en un altre acte. I per a finalitzar ja, reitero, perquè quede clar, cal que interpreti el que vulgui, però condemnem enèrgicament qualsevol situació de violència i no únicament estem jo que és interessada, interessadíssima per part de qui la proposa. Gràcies. Molt bé. Blai, si tindrà aquesta intervenció i els 3 minuts de resum de debat. Sí, no els gastaré tots, no els passaràs. Bé, no sé jo si l'estat natural de les caires és el d'anar volant per ahir, però en qualsevol cas, si el portaveu popular creu que, perquè així som tots humans i se'ns poden passar coses, no sé si creu que n'hi ha algun cas de violència que calga condemnar i no s'hagi condemnat i no s'hagi portat a aquest ple, pues el pot portar perfectament. De fet, va portar una moció sobre el cas que va haver en el SASU i vam aprovar també condemnar la violència. Per tant, jo crec que no hi ha cap problema. Si vostè vol que condemnem més violències, pot portar mocions, també. Nosaltres pues, en portarem sempre que ho considerem oportú. Després, bé, en relació a la qüestió dels cotxes, s'ha parlat molt, això ja apareix la postveritat, no? Perquè al final em sembla que no s'havien furtat armes ni res d'això. Però bé, en qualsevol cas jo crec que això, que posar pegatines en un cotxe, inclús trencar el cotxe, siguent una cosa completament rebutjable, no està en el mateix nivell que trencar la cara a una persona o matar-ne a una altra. I especialment no té res que veure amb els fets del 9 d'octubre. Per tant, aquesta moció del que parla és dels fets del 9 d'octubre. I finalment també comentar que pareix que les imatges, que almenys les que vaig veure jo de l'1 d'octubre, eren unes i les que va veure el portaveu popular són unes altres completament diferents, perquè jo el que vaig veure és a policies sobre gent, sobre persones de totes les edats, tirant a gent escales avall, reant colps indiscriminadament. Vull dir, jo crec que el portaveu popular degué veure unes altres imatges. I sobretot quan tot això era innecessari, perquè els Mossos d'Esquadra van tancar més col·legis electorals, em pareix, que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, i em sembla que no li van arrear a ningú. Cosa que és estrany, siguin els Mossos d'Esquadra, la veritat, però així no va ser. Per tant, jo crec que aquesta moció està plenament justificada. En qualsevol cas, si es creia que no s'havia de demanar la dimissió del delegat del govern o es volia fer alguna esmena a la moció, s'haguera pogut plantejar fins ara, o s'haguera pogut plantejar ara inclús una esmena que diguera i condemnem qualsevol tipus de violència, no sé, s'haguera pogut fer, però no s'ha volgut fer. Moltes gràcies. Passa la votació, doncs, o tenis... Sí, no, simplement comentar això, que al final jo crec que és important que ens plantem davant del feixisme, no podem girar-nos de cara, i en aquest sentit, per a fer un comentari com abans, és curiós que el delegat del govern sí que sap fer la seva feina, perquè en les dues concentracions que va haver ací a Pedreguer, en suport al dret de decidir a Catalunya, la Guàrdia Civil va vindre i em va identificar en un cas a mi, en l'altre el senyor Prats, i em sembla que en els actes del 9 d'octubre per la vesprada de València la policia no va identificar a ningú. I mira que n'hi havia vídeos i que n'hi havia gent arreant vara fort. Però bé. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció de compromís CUP-PSPB, però impunitat del feixisme. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovada. El punt número 7. És la moció de la CUP en suport al programa lliure de l'àmbit del CITIC.
La Comissió de Cultura de 9 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís, CUP i PSPB i l'abstenció del PP, acordada dictaminar favorablement. Molt bé, si David vols fer l'exposició del punt. Sí, aquí de la moció. Bé, les tecnologies de la informació i les computacions, telecomunicacions, TIC, són en aquests moments més que mai un element fonamental en l'economia i el progrés d'una societat. Per a fer-les avançar és imprescindible que la ciutadania les pugui emprar de manera universal. Els ciutadans i les ciutadanes tenen dret a accedir a les tecnologies de la informació i les comunicacions sense cap discriminació de tipus social, econòmic o de qualsevol altra mena, i a fer-ho en la nostra pròpia llengua. Els ajuntaments han de comprometre's a defensar el dret d'accés a la societat d'informació dels ciutadans, així com implicar-se en l'alfabetització digital i ajudar a superar la fractura digital. L'objectiu d'aquesta moció és que l'Ajuntament de Pedreguer es comprometa a garantir aquests drets de ciutadania. Un dels pilars fonamentals de l'accés a les TIC és el programari. Malgrat això, l'accés al programari es veu restringit per polítiques diverses en forma de contractes, llicències o patents que limiten l'ús i discriminen certs sectors de la ciutadania, dificultant-los o barrant-los l'accés a les TIC en condicions legals en garantia de qualitat. Des de fa anys, existeix un moviment internacional de persones i entitats que desenvolupen programari bajo unes llicències que defensen que, quan s'adquireix un programa, l'usuari ha de tenir el dret d'estudiar-lo, modificar-lo i redistribuir-lo lliurement. El programari que garanteix aquests drets es coneix com a programari lliure. El programari lliure permet que tots els seus usuaris puguin contribuir a la seva millora. Són programari lliure el sistema GNU Linux, diferents navegadors web com el Firefox, els paquets ofimàtics com l'OpenOffice, els servidors que utilitza Google i molts altres programes de gran qualitat. Al darrere del programari lliure hi ha milions de voluntaris i també grans empreses multinacionals com IBM, HP, Oracle, etc. A dia d'avui, el programari lliure disposa d'un alt grau de consolidació, tant en el teixit econòmic com pel que fa al suport de la societat civil i de diverses administracions públiques i patronats. Existeixen nombrosos casos d'èxit d'administracions públiques que han apostat per desenvolupar les seves estructures tecnològiques en programari lliure. Governs d'Alemanya, França, Extremadura, Andalusia, Madrid, Perú, Mèxic, Brasil, etc. Aquesta consolidació també es manifesta en un clar increment en el seu ús en recerques científiques i en desenvolupament tecnològic duts a terme, per exemple, en les universitats públiques. Avantatges del programari lliure. La llicència de l'anomenat programari lliure és la llicència pública general, GPL, que reconeix les anomenades quatre llibertats. 1. La llibertat d'executar el programa per a qualsevol propòsit. 2. La llibertat de veure com funciona el programa i adaptar-lo a les necessitats pròpies, és a dir, el lliure accés al codi font. 3. La llibertat de redistribuir còpies. 4. La llibertat de millorar el programa i de distribuir-lo de nou amb les millores realitzades, amb la mateixa llicència GPL, per tal que tota la comunitat es pugui beneficiar. Aquestes quatre llibertats en l'utilització del programari lliure suposen avantatges notables, entre els quals destaquem els següents. Quin és comprador no ha de ser client a perpetuïtat del proveïdor. Pot llogar-lo a qui lliurement trie per a realitzar les modificacions o adaptacions que considere necessàries segons les seues necessitats. Aquesta independència del proveïdor permet, entre altres, més diversitat en els proveïdors associats als sistemes informàtics, amb els avantatges que això comporta en termes de competència i reducció de costos. Que la inversió pública en TIC per part de les pròpies administracions pugui revertir de forma directa en el desenvolupament econòmic de l'entorn i en el teixit econòmic local i l'emprenedoria. No és discriminatori. Fins i tot els actuals proveïdors de programari privatiu poden oferir programari lliure, rellicenciant el seu o adaptant el programari lliure existent. La majoria de programari lliure és gratuït o de molt baix cost i el seu ús no està condicionat al pagament de drets de propietat intel·lectual o industrial, al contrari que el programari privatiu. En conseqüència, i a pesar dels inicials costos d'implementació i formació, la migració al programari lliure suposa un estalvi a mitjà termini. Afavoreix la transparència de les administracions i la sostenibilitat de les seues inversions en TIC. Facilita i democratitza l'accés a la tecnologia a tota la societat, reduint els requeriments econòmics necessaris per accedir-hi. Escrutini públic. L'accés al codi permet analitzar-ho per comprovar que el seu ús no és nociu, per exemple, que no continga codi espia o maliciós, i també permet detectar errors de forma ràpida i eficaç i aplicar-hi millores. Una major seguretat i privacitat de les dades. Permet desenvolupar un mercat de serveis associat al desenvolupament, manteniment i formació tant per l'administració pública com per privats. Permet participar en projectes internacionals punters i, per tant, potenciar una indústria local de desenvolupament de programari. Hi ha àmbits estratègics en què l'impacte del programari lliure és especialment important. A continuació s'exposen alguns. La comunicació de la ciutadania amb l'administració. Cada vegada més, la comunicació entre l'administració i la ciutadania es fa per via telemàtica. Això fa aquesta comunicació molt més àgil i eficient. Sovint ens trobem, però, que quan els ciutadans necessiten comunicar-nos a l'administració, se'ns obliga a fer servir un tipus d'ordinador o un programari concret d'alguna empresa concreta.
L'administració no pot exigir a cap ciutadà o ciutadana ser client de cap empresa, sobretot quan aquesta comunicació es pot fer mitjançant els formats i estàndards oberts definits per comitès internacionals, eximint l'usuari d'emprar el programari d'una determinada empresa. L'administració hauria de garantir la no transgressió d'aquests estàndards en els serveis que ofereix a la ciutadania. Aquesta idea es veu remarcada en la pròpia llei 11/2007 de 22 de juny d'accés electrònic de ciutadans a serveis públics, així com pels principals derivats de l'esquema nacional d'interoperabilitat, ENI, i de l'esquema nacional de seguretat, ENS, el qual estableixen respectivament els principis d'interoperabilitat de l'intercanvi i conservació de la informació electrònica per part d'administracions públiques i les polítiques de seguretat que s'han d'aplicar en la utilització dels mitjans electrònics. La informàtica dels ajuntaments. L'administració en general i els ajuntaments en particular fan servir molt programari. Això suposa una partida important del seu pressupost, sobretot a causa del preu i la caducitat de les llicències. Una part d'aquest programari és genèric, sistemes operatius, ofimàtica, etc., i disposa d'alternatives lliures de qualitat. No fer-les servir és un malbaratament de recursos públics. Una altra part del programari és feta a mida. Les condicions de contractació, en aquest cas, les controla l'administració i, per tant, pot regular aspectes com ara la titularitat de la llicència, la propietat del codi, el complement d'estàndards, etc. Aquesta possibilitat permet a l'administració adoptar mesures que faciliten la creació de noves oportunitats de desenvolupament de l'economia local derivades de la contractació pública. I la llengua. Un dels aspectes més crucials per a l'èxit de les TIC és la integració del valencià al món digital. Cal que el programari que es faci servir estigui traduït a la nostra llengua. Centenars de voluntaris tradueixen al català el programari lliure més utilitzat tan bon punt i és que la nova versió, i això ho podem fer perquè tenen accés al codi font. En relació als antecedents exposats, la candidatura d'Unitat Popular de Pedreguer proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, declarar el suport de l'Ajuntament de Pedreguer al programari lliure en l'àmbit de les TIC, així com el compromís de promoure l'ús i el desenvolupament en la ciutadania i en el si del propi consistori. Segon, elaborar un pla municipal de migració del programari lliure amb l'objectiu que l'Ajuntament i els seus organismes hagin substituït tot el programari privatiu que siga prescindible a curt i mitjà termini. Aquest pla serà públic per tota la ciutadania. Tercer, estudiar l'establiment com a clàusula de mèrit la utilització, el desenvolupament, la distribució i la difusió de programari lliure en valencià en les contractacions, convenis de col·laboració i subvencions. En línia amb la moció aprovada el passat setembre de 2016, anomenada Acord per a la inclusió de clàusules de responsabilitat social en els processos de contractació pública i en l'atorgament de subvencions de l'Ajuntament de Pedreguer. Quart, promoure acords i convenis amb administracions locals i supramunicipals, universitats i associacions públiques i privades en l'àmbit dels Països Catalans per fomentar la coordinació i la cooperació en matèria de programari lliure en català i assegurar-ne, amb les mesures adequades, la producció, la promoció i l'ús conjunt amb respecte per totes les variants. Moltes gràcies. Si vol raonar el vot de la CUP o... Sí, bé, en resum, el programari lliure és propietat de tothom, cada persona del món té dret a utilitzar-lo, modificar-lo i copiar-lo de la mateixa manera que els seus autors. És un llegat de la humanitat que no té propietari, de la mateixa manera que tampoc no tenen les lleis bàsiques de la física o les matemàtiques, no hi ha un monopoli i no cal pagar peatge pel seu ús. I un factor interessant en els darrers anys ha estat l'adopció del programari lliure per part dels governs. Alguns han adoptat per poder estalviar costos, d'altres per qüestions de seguretat, d'altres per ajudar a la creació d'indústries locals i d'altres perquè el programari lliure els pertany. Per totes aquestes raons, des de la CUP donarem suport a la moció. Moltes gràcies. Guillermo? Simplement fer una qüestió que no ens ha quedat clara. El segon punt dels acords que diu que l'Ajuntament i els seus organismes hagin substituït tot el programari privatiu que siga prescindible a curt i mitjà termini, aquest pla serà públic per tota la ciutadania. Concretament, què vol dir? Que insten que aquest acord siga per a substituir tot el programari, tot, o el, com diu, tot el que siga prescindible, o què vol dir, que siga prescindible, que siga possible, que pugui puntualitzar si és tot o tot el que és que siga possible. Gràcies. Andrés? Sí. Bé, la moció que presenta la CUP entenem que en la part que no està afectada pel sector públic i per la petició d'Ajuntament, doncs, podria ser viable, evidentment, al marge de les decisions que prenguérem així. Però com que entenc que el fons de la qüestió és que l'Ajuntament adopte aquestes mesures, nosaltres entenem que aquest tipus de filosofia que planteja la CUP no té encaix jurídic en l'àmbit del sector públic. Perquè l'ús del software lliure generalment gratuït que s'utilitza en l'àmbit del sector públic s'utilitza en base a una aparència de llibertat i gratuïtat que no ha de sotmetre's a les regles del procediment administratiu i queda en un limbo legal.
o legal, de tal manera que pot utilitzar-se sense majors qüestionaments o dudes interpretatives. Clar, aquesta situació el que genera sí és que, clar, no té encaix jurídic en l'àmbit públic. Per què? Perquè és cert que la legislació exigeix a l'administració una transparència, publicitat, idoneïtat, garanties i no discriminació a l'hora de contratar béns i serveis com puguen ser, evidentment, un programa d'ordenador. Val. El que sigui gratuït i que no hagi de pagar per la descàrrega i instal·lació no significa que no existisquen unes condicions d'ús del mateix. Per tant, el software lliure gratuït en l'àmbit del sector públic pensa que no entra dins de la legalitat i que la descàrrega i instal·lació del programa d'ordenador lliure o de còdic obert i gratuït en l'àmbit de l'organització del sector públic no està dins del marge de la llei de contratació en les administracions públiques. Per tant, l'article 2 d'àmbit d'aplicació de contracte del sector públic ens diu que són contractes del sector públic i en conseqüència estan sotmesos a la present llei i la forma i terminis previstos en la mateixa. Són contractes onerosos, qualquiera que sigui la seva naturalitat jurídica, que celebren entre ens, organismes i entitats enumerats en l'article. Per tant, es regulen els contractes onerosos en l'àmbit de l'administració, però no existeixen referències als contractes de caràcter gratuït, perquè el que suposa és que el ciutadà podrà baixar-se aquest programa que té l'Ajuntament o l'administració. D'aquesta manera, tenim ja una primera situació no regulada. O sigui, l'Ajuntament pot emetre contractes en el sistema de contractació pública, però no pot fer contractes gratuïts en ningú ciutadà. Per tant, el que proposa és que l'Ajuntament sigui el que facilite aquesta ferramenta als ciutadans. I, per tant, entendem que està en un limbo legal. No existir regulació expressa per això. En segon lloc, creiem també que el que té capacitat de contractar una organització pertanyent al sector públic, qui és? Pues l'administració i el ciutadà. I per a poder regular aquesta capacitat de negociació, s'exigeixen els contractes administratius que tenen que tindre un mínim d'estipulacions, que aquestes estipulacions estan enumerades legalment i tasalment i difícilment poden articular-se en aquest tipus d'iniciativa. Per tant, es té que identificar les parts, acreditar la capacitat dels firmants per subscriure el contracte, definir l'objecte del contracte, referència a la legislació aplicable del contracte i enumeració dels documents que contenen el contracte. Es té que acordar entre les parts i l'ordre que es pacte és el que regularà la contratació. Per tant, es té que fijar inclús un preu cert de servei. L'administració no pot gratuïtament prestar aquests serveis a nivell d'àmbit de contractació administrativa. I la duració del contracte, les fetges estimades per al començament de la seva execució, també han d'estar pactades en una contratació. Per tant, entenem que hi ha una laguna legal ahí que no permetria aquest tipus de contractació administrativa en l'àmbit d'administratiu. El que es pretén és que l'Ajuntament implementi aquest tipus de programes que puguin accedir a qualsevol tipus de ciutadà. I també hi ha que dir, per finalitzar, que aquest tipus d'aplicacions informàtiques o programes són distribuïts sense ninguna garantia, el qual entenem que està en contra de nombrosos articles i capítols de la contractació administrativa dedicats que estableixen un règim de garanties en tot allò que es contracta i, per tant, de responsabilitat que es puguen derivar fruit d'aquest incompliment d'aquest contracte. Per tant, en l'aspecte, i pensa que estic del temps, encara que algú del públic s'avorrisca, pensa que en l'aspecte de la contractació administrativa estaríem en una laguna legal que no estaria contemplat en la llei de contractació pública. Gràcies. Moltes gràcies. Blai? Sí. Bé, des de Compromís compartim el sentit de la moció i creiem en les virtuts del programari lliure, però tenim alguns dubtes i honestament disculpem no haver-los pogut plantejar abans, però bueno, es plantegem així a veure si es podrien resoldre també. El primer dubte és si s'ha consultat la qüestió als treballadors de l'Ajuntament, perquè en principi en els que hem pogut parlar ens han comentat que no sabien res i per tant pensem que hauria estat bé consultar els treballadors de l'Ajuntament per a saber també quins programes gasten i etcètera. Després, val a dir, per un dels despús positius del programari lliure, que és el que no té cost, que l'Ajuntament no paga cap quantitat específica per al programari que gasta, sinó que paga un renting pels equips que inclouen sí el programari mentre duren els equips.
I finalment també tenim un tercer dubte, i és el dubte de si tot aquest procés, en cas que es produïra, aniria acompanyat d'una formació. Què passaria si algun personal de l'Ajuntament no acceptara el canvi, o no, per a les tasques que realitza, no convinguera realitzar el canvi? I això és un altre dubte que tenim. I bé, atesos aquests dubtes, i també atès el que hem sentit que han comentat els altres grups, el que proposem és una solució intermitja en forma d'esmena al punt segon dels acords, per a un poc tractar de tots aquests dubtes que tenim, poder-los analitzar en temps i de manera més ferma, és a dir, parlant en aquelles persones que ens puguen assessorar al respecte. Per exemple, les qüestions que comentava el portaveu popular, jo les desconeixia i no sé, ara m'ha plantejat el dubte, no? Per exemple, en la qüestió de la garantia. Per tant, com que creiem que és un tema de relativa importància, en el sentit que afecta a tot l'Ajuntament i que pot tindre aspectes positius, però pot tindre també inconvenients en alterar la feina normal i habitual dels treballadors d'esta casa, el que proposem és modificar el punt segon dels acords en el següent sentit. El redactat seria el següent. Estudiar la viabilitat i la conveniència de realitzar la migració al programari lliure amb l'objectiu que, si s'escau, l'Ajuntament i els seus organismes hagin substituït tot el programari privatiu que siga prescindible a curt i mitjà termini. En cas de dur-se a terme la migració, se n'elaborarà un pla municipal que serà públic per a tota la ciutadania. Pensem que en aquesta esmena un poc ens servirà per a resoldre dubtes. Si, com diu el portaveu popular, la situació està en un buit legal i no és factible, quedarà reflectit. Si efectivament és factible, també quedarà reflectit i aleshores podrà anar endavant si es creu que és el millor. I, per tant, creiem que és una solució de compromís, valga la redundància, per a resoldre la qüestió. Si vols repetir-la, l'esmena. Sí. Que no el tenim copiat, però no la posa aquí. Estudiar la viabilitat i la conveniència de realitzar la migració al programari lliure amb l'objectiu que, si s'escau, l'Ajuntament i els seus organismes hagin substituït tot el programari privatiu que siga prescindible a curt i mitjà termini. En cas de dur-se a terme la migració, s'elaborarà un pla municipal que serà públic per a tota la ciutadania. És a dir, que en lloc de determinar que es realitza automàticament la migració, que medie, que abans deixa de decidir si segueix o no la migració, que es realitza, que s'estudia, que es realitza algun informe o alguna espècie de memòria del cas concret de l'Ajuntament i com podria realitzar-se, i que a la llum d'aquestes dades i d'aquesta informació ja es decidís que continuar el procés o no continuar-lo. Els sembla que votem l'esmena o volen gastar els 3 minuts que passem a la votació? Sí, perquè simplement dir que ens sembla correcta l'esmena, i sobre les apreciacions que s'han fet, dir que sí que vam parlar amb alguns treballadors municipals, el que passa és que és cert que va ser fa uns quants mesos i potser per això no ho relacionen directament amb això, però sí que vam fer la consulta al respecte. Després, dir que hi ha moltes institucions que utilitzen software lliure, i el propi Partit Popular, quan governava la Generalitat, promovia l'ús del sistema Lliurex, que era software lliure. I sobre el que comentava també el PSPB, dir que sí, que lògicament la idea és això, tot el software que és possible traslladar a software lliure, doncs seria això. Vols dir alguna cosa, Guillermo? Bueno, el meu dubte està resolt, ¿vale? Perquè no, el dubte era que no es lligaren a fer un canvi que no fora possible o que portara més perjudicis a curt plaç que beneficis. Evidentment, nosaltres estem a favor del programari lliure. De fet, possiblement, sense saber-ho, moltes aplicacions informàtiques que utilitza l'Ajuntament possiblement ja estiguen utilitzant programari lliure i no ho sapiem. Per tant, perquè el programari lliure, en principi,
no té cost, però l'empresa que et dona el suport sí que li pagues. Val? I entonces és molt possible que estiguem, no sé en quin percentatge, que estiguem utilitzant programari lliure i no ho sapiem. Val? Simplement això, i nosaltres, si estem a favor d'aquesta esmena perquè es quede més clar de que el procés siga més de canvi, pues siga més transparent i es pugui fer en millors condicions. Andrés, vols afegir alguna cosa o votem l'esmena? No. No vull dir res. Vots a favor de l'esmena que proposa el grup Compromís a la moció presentada? Vots en contra? Abstencions? Doncs, si els sembla, com ja s'ha estat debatut, passem a votar la moció amb l'esmena aprovada. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Molt bé. Queda aprovada la moció. El següent punt de l'ordre del dia... Informes d'alcaldia. Bé, en aquest punt, com és habitual, els punts habituals de l'informe, dels informes d'alcaldia, en principi són les subvencions que durant este mes han vingut. En principi són 1.500 euros per als concerts de la tardor, que aprofite per recordar que demà és l'últim concert de la tardor. Si volen assistir amb seient reservat, n'hi ha que dir-ho demà a Fina, si no, pues no cal perquè tenen d'entrar. I després també comentar que els 48.000 euros que quedaven que ens devia la Generalitat de l'espai cultural de la primera fase han estat també cobrats, per tant, actualment, si no m'enganya, estem a zero el deute que té la Generalitat amb l'Ajuntament. També comentar-los que el pla edificant que des d'Educació ha llançat la Conselleria d'Educació ens han convocat per al 21 de novembre a la Conselleria d'Educació per a que traslladem aquelles infraestructures, aquelles obres que ja van incloure en les llistats per a realitzar en Pedreguer, que si recorden era una rehabilitació del Col·legi del Trinquet, i en la tercera llista, que eren les menys prioritàries, era el pavellonet o el pavelló que demanaven a l'Alfàs. Tenim el 21 de novembre la reunió concertada per veure com s'habilita això. El 3 de novembre també recordar que acaba el termini per a votar els pressupostos participatius, si encara no ho han fet, doncs estan encara a temps. Les escoles esportives, la presentació és este dissabte a les 5 de la vesprà, com vam comentar en comissions. I després, com és habitual també, per recordar que les dones assassinades al nostre costat tenien vida, família i amics, posar-los nom i cognom, per això en tots els plenaris recordem aquelles dones assassinades des de l'últim plenari, que són les següents. El 28 de setembre de 2017, en l'anterior plenari, vam nomenar aquesta dona, però no tenia encara noms i cognoms. Avui podem dir que era Noelia Noemí Godoy Benítez, de 32 anys, de Sestao. L'1 d'octubre, Felicitat Brun, de 25 anys, a Barcelona, deixa òrfena una filla menor d'edat. L'1 d'octubre del 2017, noms i cognoms no coneguts, una dona de 60 anys, no està dins de feminicidis oficials. El mateix dia, Xarita, d'un any, Barcelona, assassinada per son pare, és un feminicidi infantil que no figura en les dades oficials. El 3 d'octubre, Ana Belén Jiménez Hurtado, 44 anys, de Turiso, Àlaba, deixa orfe un fill menor d'edat. El 14 d'octubre, Maria Sánchez Coca, de 66 anys, de Rubí, Barcelona. 19 d'octubre, AGH, 55 anys, Santa Cruz de Tenerife, sense dades suficients. I el 22 d'octubre, Maria del Pilar Rodríguez Hortellado, 38 anys, el Burjulú Cuevas d'Almanzora, Almeria, deixa òrfena una filla de 8 anys. Aquests assassinats sumen 70 dones assassinades, de les quals 29 no són feminicidis oficials, perquè no entren dins dels paràmetres que són assassinades per la seva parella o la seva exparella. Dit això, passem a l'últim punt de l'ordre del dia. Mocions, pregs i preguntes. Alguna moció? Algun prec? Una pregunta? Albert? Sí, bona nit. Tinc una pregunta per al senyor Ferrús. No ha informat, o sí que ha informat per les xarxes socials, que va assistir a una formació sobre incorporar models de responsabilitat social per a fer a la comarca un territori socialment responsable.
Les xarxes socials van manifestar que de tirar avant tot allò que podem i que pensem positiu per a Pedreguer i la comarca sobre la formació. Ens agradaria saber o que ens explicara què ha canviat de que ara pensen així i quan els van proposar que per als projectes de Pedreguer Empenta i Marina Alta Empenta es tinguin en compte i es fomentava l'economia social, on els elements bàsics que fan referència a la responsabilitat social cooperativa ja estan de per si integrats, des de l'equip del govern no van fer res per intentar incloure-ho. Perquè pense que encara és molt recent perquè les conclusions d'aixòs tallers sobre el territori social més responsable van acabar ahir, en la reunió dels agents, tant empresarials com públics i privats, perquè estava organitzat per la Fundació Baleària i el PEDMA. Aquestes conclusions encara les estan recollint i no era exactament el mateix. Està dins també perquè està sobretot basat en el que són els objectius de desenvolupament que n'hi ha en 169 i per tant doncs, encara no està tot perfilat. Bueno, gràcies. I una altra pregunta. Al plenari del setembre de l'any passat vam preguntar, després d'un temps de sequera, si no havien trobat a faltar una campanya sobre l'ús racional de l'aigua al municipi. I ens van respondre que sí, recordant que no era precís fer la campanya en estiu i que es podia fer en qualsevol època de l'any. Més d'un any després, i malgrat que la Marina Alta és una de les zones que més ha plogut durant els mesos de setembre i octubre, però lluny de la seva mitjana en el mateix període de temps, de veritat no veu necessària una campanya d'un ús responsable de l'aigua? Sí. I què sí. Ha de passar perquè... Es pot plantejar i la podem fer. De tota manera, sí que comentar que no està lluny de la mitjana, precisament un guany, està per damunt de la mitjana dels últims 10 anys, però que sí, té tota la raó, el plantejarem per fer una campanya en aquest sentit. David? Sí. Una pregunta. Al plenari de 2016 vam preguntar per les reunions del Consorci d'Aigües de la Marina Alta per si s'estaven fent o no s'estaven fent, perquè no, almenys no estaven rebent informació a les comissions informatives. I en aquell moment es va dir que s'havien reunit només un parell de voltes, però que només s'havien parlat de pressupostos i no hi havia res a destacar. Clar, una volta hem rebut les actes i les convocatòries, hem vist que bueno, bé, no van ser dos, sinó que van ser tres, i en una d'elles no va assistir el titular, que és vostè, que és l'alcalde, i no se'ns va avisar a nosaltres, que érem els suplents, que no podien anar. Per tant, Pedreguer que no va haver representació allí. Voldríem saber per quin motiu no se'ns va avisar. Era un fallo burocràtic. De vegades ha passat, perquè per exemple a la UNED també ha passat alguna vegada que se convoquen amb, i se crec que era extraordinària, sinó perquè ha sigut avui, no, quan hi han passat les actes del Consorci d'Aigua. Crec que era extraordinària, era, pense, tenia que comprovar-ho, de mer tràmit, i no vam pensar en avisar el substitut, com ens ha passat alguna vegada també, com per exemple en el patronat de la UNED, que com se fan tant de tard en tard, no n'hi ha. No, va ser un fallo burocràtic. Imaginem que la que s'ha fet en guany el 2017, el 9 de maig, sí que vam anar. El 9 de maig? Sí, el 2, sí. Tindria que consultar l'agenda, no ho sé, no me'n recordo. No sap si vostè si va anar? Bé, no, igualment sí que demanaríem que s'informaran les comissions informatives quan hi hagués. Sí, deixar constància simplement també que, com vostè sap, perquè va acudir a les primeres proves, no?, el Consorci d'Aigua, els temes tractats en el Consorci d'Aigua de Marina Alta, com se critica moltes vegades pels mateixos assistents que anem, no tenen massa transcendència i per això és un fallo de no informar, però que no participa. Simplement una qüestió que, sobre els treballs que estan acometent-se en l'Avinguda Jaume I i Antoni Gilabert, que avui han fet tres publicacions. La policia. Sí, la policia ha fet tres publicacions que, bueno, que hem percebit per ahir moltes queixes de que del tall del carrer, sense estar un poc organitzat, la gent tenia que anar per caminals i tal, i la policia posa que del 21 fins al proper dimarts 31 no es podrà estacionar, però no detalla quan es tallarà el carrer. Perquè ahir pel matí estava tallat el carrer, la gent tenia que pegar la volta, anar-se'n per caminals, no estava indicat una ruta alternativa. Sí, en fi, que si creguin que la policia faci ja alguna cosa al respecte, per millorar la situació. El seu farà arribar, el tema és.
algun prec. Abans d'alçar la sessió, un membre del públic vol dir alguna cosa. Sí, jo, una qüestió del regidor d'aquesta de última, aquesta aclaració que ve, doncs té raó, perquè jo hi anava per aquest carrer i estava tallat una fletxa cap avall i alt, cap avall ja no saps per on vindre. Dreta, l'esquerra... És un prec o una pregunta? Estireu per ahir, per així, a la carretera general a Cavall. Clar, jo conec el governant, però el que no el coneix, pues, a saber on haurà anat a parar, perquè és que no n'hi ha més... Això demanarem a la policia que demane a la Diputació, que són els que estan fent l'obra, que es detalli exactament quins són els plans, perquè, com que això ha actuat la Diputació de motu proprio sense quasi avisar, estan avisant al cos de policia d'un dia per a l'altre, doncs demanarem a la Diputació si tenen un pla detallat per a traslladar-los a la resta de la ciutadania que realment ho estem patint tot al tema este. Sí, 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 traslladarem això a la Diputació que està fent l'obra, que es veu que tenia un rebalset per empolar i ha decidit empolar això. Si no hi ha més preguntes per part del públic, doncs pues alçar la sessió, bona nit, bon profit, si no ens ho pas, i si no, també.